Hola? Vale, gràcies, Toni. Bona vesprada a totes i a tots. A pesar de la ciclogènesis explosiva, benvinguts al Cabanyal Canyamela. Anem a presentar la segona edició d'este llibre i anem a fer a través de totes aquelles persones que l'han fet possible. En primer lloc, vull donar la paraula a Joan Víctor Pasqual. Ell és retor, teòleg i tècnic en adaptació social. També investigador i una de les persones que conec que més saben del Cabanyal. D'ell i de Frederic Feases vaig mamar en gran mida la sensibilitat per un Cabanyal sencer i viu fa molts anys, en la segona meitat dels 80. En aquell temps prenia forma la Comissió d'Urbanisme del Cabanyal Canyamelar, on estaven representats la majoria dels col·lectius socials i polítics del poble i des d'on es prengueren les primeres iniciatives contra la prolongació de Blasco Ibáñez i per la rehabilitació integral del nostre poble. Ell fon, juntament a més, el coordinador i gran impulsor de la primera edició del House of Cabanyal. Bueno, doncs bona nit a tots i així teniu esta segona edició del llibre sobre les cases del Cabanyal, en el que pretenim, pues bueno, si en la primera part va ser una espècie de catàleg, així pues podríem dir més elaborat i podeu veure com s'agarra molt bé el detall de les peculiaritats de les cases del nostre poble. Podeu córrer molts llocs del món, trobareu per així per la comarca de l'Horta algunes cases paregudes, però no trobareu un conjunt com este. Per tant, este conjunt és algo únic i repetible que manifesta també una manera de viure, una manera de sentir i d'entendre la vida. És adaptar és l'adaptació, com ja sabeu, del modernisme que se feia en molts llocs en aquella època, a finals del segle XIX i principis del segle XX, adaptat a l'economia i les peculiaritats de la gent marinera. Per això és algo molt nostre, molt representatiu i pues partim d'esta estructura, el núcleo central del carrer Sant Pere. El que és el carrer Sant Pere seria el núcleo fundacional del Cabanyal i a partir d'ahí, conforme tenim el port, va creixent, va configurant-se, va creixent la franja d'arena. Per tant, el poble va creixent conforme creix, avança la platja. I la gent que havia anat construint les seues barraques, els pescadors, provinents sobretot del barri de Pescadors de València, el que és la plaça del barri de Sant Francesc, tota la zona del carrer de les Barques, la plaça de l'Ajuntament, etc., quan s'assenten així en el Cabanyal, configuren un poble nou, el que podria dir-se el poble nou de la mar. I en aquesta substitució de les barraques per cases, adapten, com dia, aquest modernisme que utilitza aquests elements, com són les ratxoletes típiques, les manisetes, els taulellets, i elaboren tota una sèrie de dibuixos, alegories, sobretot marineres. Tenim un arquitecte important, que és Gosalves, don Víctor Gosalves, i tenim també un delineant que és el que treballa moltíssim per encàrrec, per amistat de la gent, que és Vicent Nicolau. Vicent Nicolau, Ballesteros, treballa en el taller de Víctor Gosalves y entonces a él le encomanen diseñar fachadas. Y este home dissenya moltes fatxadetes d'estes
i després les firma normalment don Víctor Rosales. Aquestes cases, com dia, estan adaptades a una cultura pròpia, per això no podem trobar-ho per ahí. És inseparable la cultura marinera nostra d'aquesta manera d'expressió. Han desaparegut moltíssimes cases, casetes, però també tenim els planos, tenim els projectes, i seria interessant que si en un futur se rehabilita el Cabanyal conforme d'Humana, que se recuperen a lo millor cases en inspiració d'aquestes fatxades que s'han perdut. S'han perdut moltíssimes cases molt boniques i seria interessant que quan se faci una rehabilitació, igual que per exemple en alguns cascos antics, en alguns pobles, se diu que totes les fronteres tenen que estar pintades de blanc, tenen que estar aixina o aixana, que en el cas del Cabanyal se dirà, n'hi ha estos cànons, n'hi ha aquestes fotografies, estos bocetos de fatxades que han desaparegut i que podrien inspirar una reconstrucció i una rehabilitació del Cabanyal sense perdre la seva essència. És important que no perdem tampoc aquesta consciència de sentir-nos poble, de sentir-nos algo diferent. El Cabanyal, si és interessant, si ha sigut interessant i ha sigut capaç de generar una cultura, és perquè tenia la seva manera peculiar de viure i d'entendre la vida. Quan ens difuminem massa, ens convertim en un apèndix d'algo molt més gran, és a dir, quan passem de ser el poble del Cabanyal a un barri de València, ens diluïm. Quan perdem aquesta identitat és quan no som capaços moltes voltes de manifestar-ho en la nostra obra, en l'atenció, el cuidado. És a dir, aquestes cases tenen darrere unes persones que pensaven i sentien d'una manera concreta i una sensibilitat concreta. Per això és diferent d'altres llocs. Si nosaltres aquestes característiques pròpies del Cabanyal les anem diluint i perdent, possiblement tampoc serem capaços de generar una cultura com la que generaren estos cabanyaleros d'aquella època. I no sé, m'han dit si vull apretar tant les coses que al final ja està. Bueno, pues és una aportació, simplement. Gràcies, Joan Víctor. Hi ha molta gent que coneix moltíssimes òptiques i molts detalls del conflicte sociopolític que es viu en el Cabanyal, però trobo que Sergi Tarín és de tots ells i ha demostrat major capacitat per explicar-ho de forma senzilla i sinòptica. Este és un llibre de patrimoni, però és un llibre, com sabeu, de patrimoni que està en risc de desaparició. I per això calia algú que explicara això del risc, d'on naix el risc i com s'alimenta el risc. I això és just el que ha fet Sergi en el seu text del llibre. Bona nit a tots i gràcies per la presentació. Això és un poc de formació professional, l'haver de ser sintètic en les explicacions i en els arguments, i soc periodista i per tant estic obligat a això. Jo conec el conflicte perquè l'he viscut a prop, és a dir, jo soc un enamorat del Cabanyal des que vaig començar a freqüentar l'assemblea de Saldrem. Em va enamorar la dinàmica d'aquesta associació. Vaig concebre que era l'única cosa viva que n'hi havia de moviment associatiu a la ciutat de València. Jo tenia ganes de viure, tant en quant em sent exiliat una època que no és la meua, no hi ha molt de preocupació pels moviments socials o pels moviments veïnals, vaig trobar ahir a casa, d'alguna forma. Això era més o menys el 2007, s'estava vivint una de les èpoques més crues del conflicte, que és quan l'Ajuntament va enviar aquelles cartes d'expropiació als veïns del carrer Sant Pere amb la voluntat de dur a terme aquesta barbàrie del bulevard, i es van viure moments molt durs, de molta pressió urbanística, de molt de moving i de molt d'abús per part de l'administració. Una cosa que ha sigut una constant durant aquests 15 anys, però potser aquest 2007 va ser un clímax o un dels clímax.
Jo vaig començar a freqüentar en aquest moment l'associació i vaig decidir que volia formar part d'aquesta lluita, d'aquesta resistència com un veí més. Em va costar molt trobar casa, perquè jo no buscava qualsevol casa, buscava una que estiguera dins de la zona de la prolongació, és a dir, volia viure des de dins, des del nucli dur, el que patien els veïns, que me trobava aquestes vesprades de dimecres a Salvem del Cabanyal. I bueno, al final vaig trobar una vivenda, m'ha costat molt perquè és molt difícil que la gent llogui una casa, sobretot en la zona de la prolongació. Una reflexió que em faig i que considero una mica absurd, és a dir, com és possible que n'hi hagi tantes cases buides, com és possible que n'hi hagi tantes cases buides de gent que està en contra de la prolongació però que les manté buides, quan per exemple les podria llogar i que d'alguna manera involuntàriament li fa el joc brut a l'Ajuntament. És una llàstima això, i a mi em va costar molt de treball trobar una casa ahí. Al final va ser en un pis en el bloc dels portuaris, en el Clot, i ahí vas trobar inclús una realitat dins d'una altra realitat, la realitat del Clot, que és com un barri que està inserit com si fos una muñeca russa d'estes dins d'un altre barri que és el Cabanyal. Són dos espais amb molta personalitat cadascú, i des d'ahir he desenvolupat un treball periodístic d'observació, per descomptat, de gravar molt, d'escriure molts reportatges, i sí que he pogut percebre o identificar moltes de les coses que en aquell moment, en aquelles primeres assemblees que anava a Salvem del Cabanyal, semblaven desorbitades, i que sí que he pogut constatar, no en carn pròpia, però sí en la carn pròpia dels meus veïns, tot això ha portat alguna reflexió o algun matís. Jo bàsicament en el llibre el que faig és senyalar aquestes constants de la degradació i d'alguna manera identifique com l'Ajuntament al llarg de tots aquests 15 anys ha fet una política d'acosament i enderroc del barri en un sentit físic, en el sentit d'enderrocar les cases, però també d'enderrocar les resistències. No hi ha hagut cap victòria per part de Salvem del Cabanyal, per part dels veïns que s'oposen a la prolongació, que no hagi tingut una contestació tàctica, estratègica per part de l'Ajuntament. Cada victòria ha estat contestada d'una manera sistemàtica, d'una manera minuciosa. Així s'ha fet un treball de despatx difícil d'identificar, difícil de fer la denúncia en el sentit de tal dia, tal hora, el vicealcalde o l'alcaldessa ha aprovat això, existeix aquest document, possiblement estiguen, possiblement algun dia potser isquen a la llum, però no ha sigut una cosa gratuïta, no ha sigut una cosa que diguem de coincidències, hi ha hagut una estratègia administrativa per a ferir el Cabanyal, per a generar tota aquesta ferida urbana que estem vivint i que estem patint, i així s'han pervertit moltíssims drets humans de moltíssima gent, per descomptar dels veïns originaris que han sigut obligats a marxar, però també de molta gent que ha vingut de fora buscant una vida millor i que s'ha aprofitat la seva manca de drets, la seva manca de no poder decidir, de famílies pobres, en molts xiquets, que s'han utilitzat d'una manera perversa per part de l'Ajuntament per enfrontar uns veïns amb uns altres. I ara, evidentment, tenim una ferida urbana, però també tenim una ferida social que d'alguna manera haurem d'afrontar. Parlaven en algun veí, molt estudiós del conflicte, que deia, el gran dilema del Cabanyal no serà la rehabilitació de les cases estan ahí, les cases, i afortunadament pot haver un canvi de govern, hi ha un ajuntament, un equip de govern que es preocupa pel Cabanyal, que es rehabilitaran, i fins i tot això serà una gran oportunitat perquè donaran molt de treball al xicotet comerç. Però, i la convivència, com reparem això? Estos 15 anys on hi ha un buit increïble, s'ha generat un forat negre terrorífic quant als drets, a la convivència i a la consciència de ser del Cabanyal, de ser d'estos carrers, com se farà? És a dir, tota la gent que ha vingut de fora, que d'alguna manera genera conflicte, perquè és gent molt pobra que moltes vegades no ha sigut integrada, perquè ha existit una voluntat que no hi hagi una integració. Com anem fent aquests treballs que ens devem com a ciutadans des de fa 15 anys o més, fins i tot? Això és una de les grans preguntes que s'haurem de plantejar col·lectivament i que haurem de respondre entre tots. Doncs jo identifico això, d'alguna manera, en el pròleg, quina ha sigut l'estratègia de degradació per part de l'Ajuntament. Evidentment, l'Ajuntament no ha estat a soles.
Jo, per exemple, explique o anote que un dels grans còmplices d'aquesta degradació ha sigut el diari de les províncies. Això s'haurà de posar en blanc i negre, en negre sobre blanc en algun moment, de dir quin ha sigut el treball minuciós com a diari al costat del poder de tota la seva malifeta administrativa per part de les províncies. És a dir, quanta gent s'ha anat d'este barri patint aquesta amenaça de titular, el titular de que l'avinguda Maquisama era una pura i pèrfida mentida, i quanta gent major que té una apego als mitjans de comunicacions que li dona un valor de referència, un valor de veritat, de verosimilitud, de versemblança, va patir les conseqüències d'aquests grans titulars en les portades de les províncies i que han ajudat d'una manera totalment nefasta a enverinar la convivència entre veïns. És una de les situacions més dures que també s'hauran d'afrontar en el futur. Doncs això per resumir, perquè no me vull estendre més, jo en el pròleg assenyale com 3 ítems, com 3 característiques principals d'aquesta estratègia de degradació per part de l'Ajuntament. Un és l'enverinament de la convivència a través dels ressorts que té el seu poder, un altre és la fallida administrativa, és a dir, no netejar, desactivar els serveis socials, generar un ambient d'estigma continu en el barri. L'Ajuntament ha aprofitat tots els seus ressorts administratius d'una manera totalitària, de vegades i molt perversa, i sobretot també utilitzant empreses públiques com a UMSA, com Cabanyal 2010 i com el Pla Cabanyal Canyamelar després, la mateixa cosa que ha canviat de nom, per a comprar cases a baix preu, a baix preu, 3 o 4 voltes per davall del preu del mercat, i pressionant a les famílies, telèfon en mà, visita a casa dient que la prolongació ja ve, que si no se van doncs no li trauran la renda suficient a les seues cases, generant un ambient de por, de desfici, i sobretot una volta comprades les cases, és a dir, estan afectades unes 1.600, unes 500 són propietat municipal, tancant-les, abandonant-les a la seva sort i propiciant que famílies sense recursos, a vegades delinqüents, gent que s'ha dedicat a la venda de la droga, però moltes vegades, inclús en els últims anys, les geners, famílies senzillament pobres, afectades per la crisi, o famílies pobres d'una manera atàvica o endèmica, que senzillament en la perspectiva de família nombrosa, sense treball, en fam, amb molts fills, han obert una casa, i fins i tot aquestes famílies que en un moment eren identificades com subjectes involuntaris de degradació s'han acabat tantes voltes a pegar aquest conflicte que s'han acabat convertint en subjectes involuntaris de rehabilitació, perquè jo he pogut fotografiar, gravar com estan algunes de les cases, algunes no, moltes de les cases que té l'Ajuntament a la seva propietat. El primer que fa quan les compra és donar de baixa la llum i l'aigua, es mata, es inhabilita, trenca tabics per dins. Jo he arribat a veure cases en 1,5 metres d'escombraries i les tapa. I aquestes famílies el que fan és obrir-les, netejar-les i convertir-les en un espai habitable per allí per als seus fills. Aquest model d'ocupants de cases no interessa a l'Ajuntament, per això en els últims 3 anys també s'han viscut moltes amenaces de desallotjament d'aquestes famílies, no les de la droga. Les de la droga continuen vivint allà ocupant les seues cases sense cap tipus de problema, que sí que són els agents o els subjectes que li interessa a l'Ajuntament perquè són els que veritablement devaluen la convivència. Doncs fonamentalment aquests 3 grups o aquestes 3 característiques són les que assenyalaria en el pròleg i que si escau després de les presentacions poden dar lloc a un debat, perquè segur que molts d'ací tenen experiències relacionades amb tot això que he comentat i serà molt enriquidor.